En Pep es va quedar sense feina i va haver de viure uns mesos al carrer. Ara ja té casa, però demana que la societat es sensibilitzi amb aquest problema. Som gent normal, que no som gent de l'altre món, que, home, necessitem una ajuda. També Iñaki s'ha vist abocat a viure al carrer, però té l'esperança de trobar un pis amb un company. Resulta que perdí mi trabajo, trabajaba encalador, luego cogí una enfermedad del pecho y ya con la edad que tengo ya en ningún sitio ya te cogen. Tots dos han participat avui en una marxa reivindicativa amb motiu del Dia de les Persones Sense Sostre, que ha acabat en una festa amb alumnes de secundària a la plaça Alberti Nieto. Des de Càritas denuncien que a Eivissa cada vegada hi ha més desigualtats. 200 persones viuen al carrer o en infrahabitatges. Salarios bajos, en contratación, poca contratación estable, y eso, pues, por desgracia, termina concluyendo con personas en calle, con la dificultad añadida que tenemos en Eivissa con el tema de la vivienda. Els alumnes han pintat un mural on han posat frases i dibuixos sobre el sense sostre. Ningú tenia que tenir la situació de tenir que dormir en el banc d'un parc o tenir que sentir com la gent que no té cor o no pensa bé, sentir com li diuen coses que no li agrada sentir ells mateixos. Per aprendre i posar-nos en la pell dels que estan patint aquesta situació. Mentrestant, a Eivissa segueix sense haver-hi recursos suficients per atendre aquestes persones i el centre provisional d'Esgorc no estarà llest fins l'any que ve.